Hola, en aquest vídeo veurem quines són les bases principals per citar segons l'estil APA. Al redactar els teus treballs acadèmics, caldrà que identifiquis les fonts d'informació en què t'has basat per donar suport i credibilitat als teus arguments. Citar és mencionar dins del text aquestes fonts d'informació. La bibliografia, al final del treball, recull la informació completa de les fonts que hem citat. Recorda que només hem de referenciar el que hem citat en el treball. Les citacions dins del text informen al lector de què s'està citant en aquell punt. I la informació completa de la referència apareixerà a la bibliografia final. Anem a veure què és una citació. Una citació és una forma abreviada d'una referència, inserida en el text o com a nota de peu d'una pàgina d'un treball. Serveix per indicar al lector de quin treball estem parlant en aquell determinat punt i ajuda a evitar el plagi. A més, és un indicador de qualitat, exhaustivitat i rigor del treball. Totes les citacions en el text han de constar referenciades a la bibliografia final. Què és una referència? Una referència és el conjunt de dades que permet identificar un document o una font d'informació i ens permet saber la publicació d'on hem extret la citació. Facilita que puguem localitzar l'obra. I finalment, la llista de bibliografia és tota la llista de referències dels documents que hem consultat a l'hora de fer el treball. Se situa al final de tot el treball i no hi pot constar cap referència que no estigui citada en el text del document. Hi ha diferents formats i estils per presentar les referències i citacions. La tria dependrà del director o del tutor del treball o bé del professorat de l'assignatura. A la UBIC hem adoptat l'estil APA, la 7ª edició, com a model bàsic per a la presentació dels treballs acadèmics. I en aquesta guia hi trobaràs les pautes per citar i elaborar la referència bibliogràfica de qualsevol tipus de font d'informació que utilitzis pels teus treballs. Per què hem de citar? Primerament, per reconèixer l'autoria pel seu treball realitzat, per evitar el plagi i per poder localitzar les fonts d'informació que hem citat al llarg del treball. També és la millor manera de donar credibilitat i exhaustivitat al teu treball. Segons l'estil APA, hi ha diferents tipus de citacions dins del text. El primer tipus que veurem són les citacions no textuals. Si en el vostre treball voleu fer una citació reproduint la idea o el concepte sense ser textual, ho podreu fer reformulant-ne les paraules quan redacteu. En el cas que tinguem una obra amb un sol autor, el format de la citació dins del text serà el següent, el cognom de l'autor, any. Per tal de poder fer la lectura del treball més àgil, podem integrar la citació dins del text, dins del redactat, tal com podem veure a l'exemple. En el cas que tinguem una obra amb dos autors, cada vegada els hem de citar a tots dos. I en el cas que tinguem una obra amb 3 autors o més, caldrà citar només el cognom del primer, seguit per l'expressió et al i l'any de publicació. Pel que fa a les citacions literals, han d'anar sempre entre cometes i s'ha d'indicar la pàgina, el capítol, la figura d'allà on s'han extret. En el cas que el que copiem sigui un bloc de més de 40 paraules, haurà d'anar en un paràgraf sagnat i sense cometes i amb la lletra un punt més petita que l'habitual del text del document. Quan es menciona un text citat per un altre autor i del qual no hem aconseguit l'original, la citació ha de contenir l'expressió citat per. Ara bé, és recomanable fer-ne el mínim de citacions possible i consultar sempre l'obra original. Haurem de respectar la citació tal i com apareix al document que hem consultat i a la bibliografia final només hi podrà constar el document que hem consultat. Finalment, hi ha alguns casos que no necessiten ser citats. Fixa't en aquests 3 exemples. El coneixement comú o de domini públic no necessita citació. Ara bé, en cas de dubte, la millor solució és incloure sempre la cita i la referència bibliogràfica de tot allò que utilitzem per als nostres treballs.